I ara anem fins a Riudoms, perquè el col·lectiu Fotoquilòmetre Zero hi té la mostra fotogràfica del llamp. Per explicar-nos en tots els detalls, ens acompanyen l'Arnau Casanovas, membre de la secció d'art del Centre d'Estudis Riudomencs Arnau de Palomar, de Riudoms, i el fotògraf Ram Giner, membre del col·lectiu Fotoquilòmetre Zero. Benvinguts a Carrer Major. Hola, bona tarda. Vau inaugurar aquesta exposició el 19 de novembre, aquí, com dèiem, al Centre Arnau de Palomar. I m'agradaria, primer de tot, posar així cada cosa al seu lloc, al seu calaixet. Arnau, qui sou el col·lectiu Fotoquilòmetre Zero? Nosaltres no som el col·lectiu Fotoquilòmetre Zero, som la secció del SARAP. Correcte. I és l'altre company que és el col·lectiu Fotoquilòmetre Zero. Nosaltres som la secció d'art del SARAP i que allà dintre hi ha diferents seccions que van des de muntanyes, CACs, diferents modalitats, i nosaltres som la d'art. I en aquest cas, estem molt contents d'haver pogut portar aquesta primera exposició de Fotoquilòmetre Zero com a col·lectiu i que ens consta que, a més, tindrà un recorregut d'això. Ram, doncs anem amb tu. Disculpeu el malentès. Vosaltres doncs sou el col·lectiu Fotoquilòmetre Zero. Quan naixeu, crec que fa com uns 3 anys que us conformeu com a col·lectiu. Sí. Explica'ns una miqueta doncs, aquests antecedents. Sí, el col·lectiu Fotoquilòmetre Zero va néixer fa 3 anys a partir d'una activitat o una acció molt puntual que va fer Estudio Rubén Perdomo, que és on anàvem la majoria de fotògrafs a positivar les nostres fotografies. I el Rubén, que és un home molt inquiet, va dir podíem fer alguna cosa plegats i es va convidar a fer uns vídeos dedicats i personalitzats a cada un dels fotògrafs que anàvem allí a portar-li feina, per dir-ho d'una manera. I realment els projectàvem al carrer. Seguíem al carrer, fèiem una petita festa al carrer i s'ajuntàvem 30 o 40 persones i fins i tot era tan petit el lloc on ho fèiem que fèiem torns, no? Per veure els vídeos, fèiem 2 o 3 projeccions. Va vindre la Covid. La Covid ens va aturar totes aquestes iniciatives, ens va separar una mica, però ens va separar només una mica, perquè com que tots estàvem tancats a casa, vam inventar-nos un llibre que es diu Límits, on vam col·laborar, en aquell moment érem 12 membres de Fotoquilòmetre Zero, i vam convidar 12 membres més, no? 12 persones més, però d'arreu del món, i significats dins del món de la fotografia. Producte d'aquesta iniciativa va sortir un llibre que va ser solidari, que van donar tots els beneficis a TV3 i es van donar al voltant de... no va arribar a 3.000 euros de benefici. No? Vam continuar fent diferents seccions, vam recuperar els vídeos, però llavors ens vam posar en contacte amb algú perquè ens pogués deixar un local. No? I un local no va ser una altra cosa que una església. Una església Sant Miquel del Pla, que és del Cofradia dels Nazarens de Tarragona, i és on fem la producció dels vídeos. Aquelles 20 o 30 persones que van començar al carrer del Vidre, que és on tenia l'estudi Rubén Perdomo, es van convertir a 100, 120 i 130 persones que una vegada al mes veien aquests vídeos. Vam començar a fer altres activitats com el Dia de la Dona, el 8M, que vam posar unes dones pels carrers i tot això. I a partir d'aquí ens vam adonar compte de que individualment érem persones unificades, sense cap força, per dir-ho manera, que pot tenir un col·lectiu. I d'això és quan vam pensar organitzar un col·lectiu que s'han donat d'alta a la Generalitat, a l'Ajuntament, a tot arreu, que ens han presentat fa no pas gaire 3 o 4 mesos a la Diputació, a l'Ajuntament, a la Generalitat, i treballem ja com una associació, com un col·lectiu, per uns temes concrets i per uns objectius molt concrets, que és, bàsicament, difondre la fotografia no només a Tarragona capital, sinó a tot el Camp de Tarragona, no? Els 6 consells comarcals, els 6 comarques que formen el Camp de Tarragona. Quants membres formeu, doncs, part de quants fotògrafs, no?, conformen part de l'associació avui dia? Avui dia som 11. Avui dia som 11. Hem parlat moltes vegades d'obrir el col·lectiu a més gent, però com que som encara en pañales, per d'una manera, ens equivoquem molt i fem molt endavant i enrere, no? I volem estar més rodats per obrir el col·lectiu a més gent. Per tant, ara, si algú volgués formar-ne part, de moment, doncs aneu així a primera, no? Aneu a poquet per anar-ho consolidant. Sí, més que en primer anem en punt mort, perquè anem amb molta cura, no? Amb molta cura de no equivocar-nos, no? Però, de moment, som aquests 11 que tirem endavant
I ja dic, no, l'idea és obrir tot, no només a Tarragona, sinó tot el camp de Tarragona. No? Insisteixo que és el col·lectiu, l'associació es diu Fotografia Quilòmetre Zero, Fotografia el Camp de Tarragona. Ara, aquests 11 que comentaves, que formeu part del col·lectiu, hi ha 3 dones, diria, i la resta, doncs, sou homes. I clar, esteu exposant doncs, aquí a Riudoms. Què hi podem trobar? A Riudoms va ser el primer lloc on hem exposat com col·lectiu, com Fotoquilòmetre Zero, perquè d'alguna manera ens sentim molt lligats a Riudoms. No? La idea de fer l'associació, d'ajuntar-nos, va néixer després d'un dinar, que és on surten les millors idees, després d'un dinar i de les postres i tot això. I va ser on va néixer Fotoquilòmetre Zero i la primera exposició ha estat allí, no? El setup. Allí el que vam buscar és mostrar el Camp de Tarragona amb totes les seves vertents. No? 11 visions diferents. Sí que és veritat que abans de començar vam fer una taula rodona tots els 11 dient què faríem cadascun de nosaltres, quin era el nostre projecte, per no coincidir de forma majoritària amb els projectes. I realment va estar una sorpresa que pràcticament no vam coincidir ningú. No? Cadascú tenia, crec que molt clar el que volia fer i així ho vam fer. Ha estat lliure, el que ha penjat cada un dels fotògrafs dels companys ha estat lliure, cadascú ha penjat el que ha volgut, sobre el seu prisma, a vegades irònic, a vegades crític, a vegades documental, a vegades bueno, de qualsevol altra mena. No? Arnau, explica'ns una miqueta la implicació doncs, del Serap amb aquest nou projecte, amb ells, amb el Fotoquilòmetre Zero. Des del Serap, bàsicament, el que es fa és acollir diferents accions culturals i, en aquest cas, des de la secció d'art, ens interessava especialment poder portar aquesta primera exposició, com ja hem dit, perquè treballem des de fora del centre, treballem des del Camp de Tarragona i ens agrada treballar en aquest mateix camp i creiem que el Serap, o en aquest cas, des de la secció d'art, és un marc perfecte per portar aquest tipus d'iniciatives, no? Comentaves que hi ha diverses seccions. A la secció d'art ja també teniu una secció que també hi hagi persones que facin fotografia. Sí, de fet és secció d'art en el sentit més ampli possible, ja que allí dintre s'hi troben des de fotògrafes, dissenyadores, on tenim 3 il·lustradores, i de les arts plàstiques, música, vull dir, és algo ampli. En aquest cas hem acollit una exposició de fotografia, però en altres ocasions s'ha fet des d'instal·lació fins a pintura o el que fos. Ram, gent del llamp. Ara anem una miqueta al nom de l'exposició, de la mostra. Sé que molts ja ho sabeu perquè sou del territori, però sempre va bé no recordar perquè al final passa el temps, passen els anys, però resulta que els autòctons seguiu reivindicant aquesta gent del llamp, no? Gent del camp. Per què? És una frase feta, no? Gent del camp, gent del llamp. Hi ha una escritora que es diu Roser Querol, que va publicar un llibre que es deia Dites dels Països Catalans, i és on t'explica, evidentment és una dita, no té per què ser desveritat, no? És una llegenda, però diuen que la frase de gent del camp, gent del llamp, ve perquè quan Déu va poblar la Terra, havia poblat diferents continents, i quan anava a poblar Àfrica i passava per damunt del Camp de Tarragona, li van caure una sèrie de persones d'una tormenta que havia dalt al cel. No? I al cap d'aquestes persones, Déu se va enfadar molt i va dir, bueno, ja què faig? Què faig amb aquestes persones que m'han caigut aquí al Camp de Tarragona? Diu, mira, saps què? Els deixarem aquí. I aquí són, els deixarem aquí. Llavors, l'ha dit aquesta gent del camp, gent del llamp, el llamp és el llamp que va patir Déu, i la gent del camp és el territori on estem nosaltres. No? El nom de l'exposició del llamp era per buscar algú molt concret com un dit i fet. No? També la gent del llamp també diuen que moltes vegades és dit i fet. I en aquest cas, l'exposició, des que vam començar a inventar-la, per dir una manera, a que s'ha penjat el Serap, ha passat molt poc temps. No? I del camp era molt evident i del llamp, a part de ser més simpàtic, doncs era doncs, això dit i fet, no? En aquest cas. I encara avui dia us hi sentiu identificant amb aquesta expressió. És una expressió que encara és viva. Tu potser, Arnau, que ets d'una altra generació que en Ram, creus que sí, que encara la gent del camp us sentiu del llamp? Pues és una bona pregunta. A nivell individual és una expressió que em fa molta gràcia, em desperta certa tendresa. No m'hi sento especialment identificat, però quan surts del Camp de Tarragona a nivell artístic a fer altres coses, és quan coses d'així te'ls sents més teves.
Ram, o mira, podem parlar, si voleu, de què hi trobem, no? Quins han sigut els eixos temàtics que aquests 11 fotògrafs, que també et volia preguntar si són la majoria professionals o no, si són amateurs, i després això, no? Quins eixos temàtics heu seguit doncs, per donar vida a aquesta gent del LLAM? Mira, els 11 fotògrafs, si vols, els repassarem un per un i t'explicaré més o menys què ha fet cadascú d'ells. Realment, la majoria són aficionats, i alguns realment han intentat viure de la fotografia. No? Viure de la fotografia no és fàcil, però alguna gent ho ha aconseguit durant més de 25 anys. No? Hi ha gent que no havia exposat mai, hi ha gent que té 24 o 25 premis Lux, i hi ha de tot una mica. No? El que sí és cert que quan han penjat les fotos a la paret, tots han estat igual. No? No un per estar premiat o haver exposat fora dels països catalans, inclús a l'estranger, és superior a altres, al contrari. Jo crec que ens hem ajudat un a l'altre i a partir d'aquí és difícil diferenciar les fotografies de cadascú de nosaltres. No? Tenim, per exemple, el Pep Escoda, que ha fet un viatge amb el temps. No? El Pep Escoda és un dels reconeguts fotògrafs de Tarragona i jo diria que del món. I el que s'ha dedicat a fer és anar amb autobús. Ell no té cotxe, i llavors hi ha d'anar en cotxe al lloga, però intenta fer les coses amb autobús. No? Va pujar de l'autobús, va agafar crec que fins i tot era el mòbil, es va sentar en un seient al costat de la finestra i anava fotografiant el que veia per la finestra, però amb l'autobús circulant. Per tant, el temps i la improvisació el manava, no? L'instint el manava de dir, bueno, doncs ara ve una cosa que m'agrada, pap, apreto. Així de senzill. He fet una exposició molt contemporània, no? Per dir-ho manera, molt sense masses coses prefabricades i intuïtives hi ha molt de reflexes dels vidres, que es veu fora al carrer, però els vidres dels autobusos són, és el que hi ha. I és una exposició molt simpàtica. No? Hi ha la Nani Noia, que ha fotografiat els comerços des del segle VIII fins al XXI. Alguns ja estan tancats i altres doncs, estan en vies d'extinció, però d'una manera els comerços tradicionals. Ha fet una sèrie de 9 fotografies o 11, em sembla, format quadrat, i hi ha la façana de cada un dels comerços. Hi ha el David Oliete, que fotoperiodista també molt conegut pel tema del castell, sí. Tema dels castells i tot això, sí. Que s'ha dedicat a fotografiar artesans. No? Ha fet uns díptics on hi ha el taller de l'artesà i més petit hi ha les mans. No? Ha fotografiat a l'Antoni Mas, a l'Àngels Cantos i a Joan Salvador el Genó. No? Tres persones s'adiquen a la cultura catalana, no? Des de fer caps grossos o fer mil coses. Hi ha l'Alba Rodríguez, que ha fet un mapa orgànic a partir d'una fulla seca, no? I l'ha planxat molt, l'ha deixat molt plana, i es veuen tots els nervis de la fulla, com si fos un territori des d'un lloc elevat, com pot ser un avió, no? Hi ha l'Albert Villena, que l'ha titulat Delme, que està formada per tres fotografies horitzontals, una damunt de l'altra, i que es veu una torre de llum elèctrica molt forta, molt gran, molt bèstia, damunt d'un camp de baianers. No? I això és el Delme, el que ha de pagar el territori per tindre el camp de Tarragona, per tindre tots aquests avantatges que no sabem compte, però que cada dia estan més maltractats, no, el camp. Hi ha la Mònica Moragues, que és de Riudoms, on ha fotografiat els espais que no són de ningú al costat de la indústria. Quan t'acostes a la petroquímica, hi ha un espai pues, que està ballat, evidentment, però als 5 o 6 metres o 10 metres abans d'arribar a l'espai no hi ha res. Suposo que és per les càmeres de seguretat i tot això, no? I ella s'ha fotografiat aquests camps que diu que no són de ningú, però que realment formen part del camp de Tarragona, no? També. Hi ha el Gerard Boyer i la Cristina Serra, que a simple vista semblen unes fotografies molt senzilles. Dius, bueno, aquestes fotografies les fa qualsevol, no? I no és així, vull dir, són unes fotografies molt complexes que mostren el territori d'avui, que té una data de finalització, no? Per exemple, Cristina li diu Guaret Solar, que és un camp que hi ha una cabanya de pedra seca, abans la gent es refugiava als camps, no? Que hi ha d'anar un espai fotovoltaic. Per tant, allò avui és molt idíl·lic, molt bonic, però d'aquí pocs anys desapareixerà, no? Ram, tenim un minutet, si ho vols fer-ho molt ràpid, sí, perquè si no acabarem els altres noms. Hi ha el Rubén Perdomo, que ha tractat els quatre elements, terra, aire, foc i aigua. Hi ha el Carles Llop, que ha fet un viatge amb els segles, buscant l'arquitectura dels segles tal, i jo he quedat l'últim, que he fotografiat la gent del Llam. No? La gent del Llam és
un grup que s'ha dedicat a publicar llibres des de fa més de 40 anys, hem publicat 40 llibres, 80 llibres, perdó, i he fet un retrat de les quatre persones que són de gent d'allà. No sé. I en total, quantes fotografies es veuen en aquesta mostra? En total en deuen haver unes 60 o 70, no les he comptades, però així ara la pregunta que em fas, 60 o 70 deuen haver. Arnau, dèiem al principi que això va començar el 19 de novembre. Fins quan es podrà veure aquí el Sarap per Riudoms? És una bona pregunta i m'enganxes, perquè just hem fet la pròrroga i s'ha extès el temps per veure-la i ara mateix, no ho sé. T'ajudo, Arnau, el dia 19. Perfecte. Del 19 al 19? Del 19 al 19, sí. Val, perfecte, doncs és un bon pla per la nostra agenda, també inclús ho podem reprendre, repescar i recomanar, no? Doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquí a Carrer Major, a aquesta exposició que dèiem, gent del LLAM, del col·lectiu Fotoquilòmetre Zero, del LLAM. I sou aquí vosaltres, l'Arnau Casanovas i en Ram Giner. Fins la propera, gràcies. Gràcies, Gemma. Gràcies, Arnau.